Sis anys després del reconeixement del cant de la Sibil·la com a patrimoni de la humanitat per part de la UNESCO, la seva presència i arrelament social a les illes passen per un dels moments més dolços de tota la seva llarga història. Ho diu el darrer informe de seguiment encarregat pel Consell de Mallorca sobre aquest cant medieval que representa a matines la nit de Nadal. Jo... L'estudi ha analitzat el cant de la Sibil·la entre els anys 2014 i 2015 a un 70% de les esglésies on es representa. I destaca, per exemple, que molts de joves que canten la Sibil·la l'han apresa per internet. També s'han notificat canvis en la forma de representar-la, perquè ja se n'estan cercant diverses escenificacions distintes. El Consell de Mallorca vol gravar i documentar les varietats de lluc, Santa Eulàlia i selva, i també té previst elaborar material educatiu perquè els nens aprenguin a les escoles el significat d'aquest cant i la seva importància cultural. La Sibil·la continua sent una tradició molt estable que, més enllà de la seva representació formal, té una sèrie de ramificacions que generen cultura, tant a nivell de... identitat, com a nivell de coneixements, com a nivell d'imaginari col·lectiu. No?